Bon dia, classe de segon. Avui estudiarem les pàgines 114 i 115 del llibre Europa en la Baixa Edat Mitjana. Recordeu-vos, l'edat mitjana es divideix en dues parts, l'alta edat mitjana i la baixa edat mitjana. L'alta edat mitjana és la que va després de l'edat antiga i va des del segle V fins al segle XII. La baixa edat mitjana va del segle XII al segle XV. Comencem per la pàgina 114. Vos recordeu que quan estudiàvem l'Europa feudal, definitivament, en Europa estava dividida en feus, no? En territoris xicotets en les quals manava un senyor feudal. Els senyors feudals, a la fi i a la cap, eren els que tenien tot el poder dins del seu feu. El rei, de fet, va recórrer a la noblesa, es va crear el feudalisme perquè el rei no podia fer front a les invasions dels normands, dels vikings, dels hongaresos, dels musulmans, i necessitava utilitzar a les persones que tenien el poder dins dels territoris més xicotets. Aquest panorama, en el qual el monarca té poder, però té un poder prou limitat perquè els senyors feudals tenen també molt de poder i el monarca, diguem que és primus inter pares, que això vol dir que és el primer entre els iguals. El panorama va canviar. A partir d'ara, a partir del segle XII, el segle en el que les ciutats creixen, en el que la burgesia es fa més poderosa, el monarca començarà a reforçar el seu poder. El monarca ja deixarà de ser eixe primus inter pares i passarà a convertir-se en un rei amb poder per a imposar-se a la noblesa, per a imposar-se als senyors feudals. La consolidació del poder real. Bé, acabé de dir que els monarques s'imposaran a la noblesa. Com ho faran? Quins recursos necessita un rei per tal imposar-se a la noblesa? Necessita un exèrcit poderós. Recordeu que abans els monarques el que feien d'alguna manera era reunir els xicotets exèrcits de la noblesa, dels feudals, les mainades, i lluitar amb tot el conjunt d'aquests exèrcits amb l'amenaça que fora, amb els musulmans, amb els vikings, amb qui siguera. A partir d'ara, el rei, a banda de fer ús dels xicotets exèrcits dels feudals, haurà de tindre un exèrcit privat, un exèrcit personal de certa grandària, poderós. Per a poder mantindre aquest exèrcit necessita una font d'ingressos important, una font d'ingressos permanent i important. Eixa font d'ingressos, eixes persones que proporcionaran diners als monarques són els burgesos. Els burgesos, recordeu que són persones que viuen a les ciutats, que es dediquen al comerç, a la banca, activitats que poden donar ingressos importants, no? Es beneficien de les fires, dels mercats, etc. A partir d'ara, el que faran els reis serà augmentar els seus privilegis, fer que els burgesos no estiguen d'alguna manera controlats pels senyors feudals i crear més fires, crear més mercats, protegir els camins, fer tot el possible per a que els ingressos dels burgesos siguin més grans, més importants, i d'aquesta manera afavorir que el monarca mateix tinga també més ingressos derivats dels impostos que paguen els burgesos. La burgesia dona suport als monarques. N'hi ha tres actors en aquest conflicte. Per una banda està el monarca, per altra banda està la noblesa feudal i per altra banda estan els burgesos. Què fan? Dos d'aquests actors s'alien entre ells contra l'altre. El monarca s'alia amb la burgesia contra la noblesa feudal, o per a limitar el poder de la noblesa feudal. El monarca atorga privilegis als burgesos, afavoreix que tinguin més èxit en els seus negocis i afavoreix que no depenguen dels senyors feudals, i els burgesos, a canvi, donen ingressos al monarca. Paguen impostos, paguen de vegades el monarca els convoca i fan donacions o donen suport a determinades campanyes del monarca, i d'aquesta manera es consolida una aliança entre els dos actors que he mencionat, entre el monarca i els burgesos. Corts i parlaments. A partir del segle XII, per tota Europa es van crear corts o parlaments. Les corts o parlaments
són reunions que d'alguna manera junten els tres estaments. D'una banda el clergat, d'altra banda la noblesa i d'altra banda la burgesia, que són els que representen els no privilegiats. Evidentment, en aquestes reunions, els camperols i els artesans no tenen veu realment. En aquestes reunions, el rei, el monarca, escolta les queixes i les peticions de cada estament, però en especial atenció les de la burgesia, que són les que ha d'atendre per tal de guanyar-se el seu favor, no? A canvi, després demana subsidis, és a dir, diners, per tal de sufragar, de pagar els seus exèrcits. La burgesia de cada estat, no en tots els estats, la burgesia té el mateix poder. És possible que n'hi hagi estats on la burgesia té molt de poder, relativament, i estats on la burgesia pràcticament no pinta res. Per què va començar una època de crisi a partir del segle XIV? Bé, recordeu que al segle XI n'hi ha una revolució agrària, és a dir, l'agricultura millora moltíssim i es fa més productiva, no? La causa d'això té que veure en la millora de la maquinària i en la millora de les tècniques de cultiu, però especialment en el pas de la rotació bienal a la rotació trienal. Aquesta combinació de cereals per al consum humà, cereals o plantes per al consum de la ramaderia i el guaret. Val. Què passa? Que a partir dels segles XII i XIII l'agricultura augmenta la seva producció, però no augmenta la seva producció perquè augmenta la seva productivitat, perquè es faça més productiva, com havia passat al segle XI. Augmenta la seva producció perquè es comencen a cultivar terres que fins ara no s'havien cultivat, terres més marginals, terres menys productives, que produeixen menys que les terres que ja s'estaven cultivant. Quin és el problema? El problema és que quan n'hi ha un any de males collites perquè n'ha plogut massa i les collites s'han tirat a perdre, o perquè no ha plogut quasi, o perquè per diferents causes les plantes no han crescut com tocava, les persones són més vulnerables i aquestes terres són també més vulnerables als anys de males collites. Val. A partir del segle XIV comencen, el segle XIII i el segle XIV, comencen a haver-hi més anys de males collites. Això provoca una crisi agrària i la disminució de la producció de cereals i, per tant, l'augment de les fams o els períodes en els quals la gent pot inclús morir-se de fam. Si la nutrició és més deficient, eres més vulnerable a qualsevol malaltia. Què passa? Que a partir de mitjans del segle XIV n'hi ha una epidèmia terrible, que és la de la pesta negra, que matarà a un terç de la població europea. Això encara agreuja més aquesta època de crisi, perquè a la fi i a la cap tot depèn de l'agricultura. Si l'agricultura empitjora, també empitjora el comerç i la producció artesanal. Si l'agricultura empitjora, també els senyors feudals reben menys ingressos derivats dels camperols, perquè n'hi ha menys camperols treballant les seues terres. Què passa? Tot això augmenta la conflictivitat, tant a les ciutats com al camp, com als feus dels senyors feudals. A les ciutats això es soluciona, s'agreugen enfrontaments entre els diferents burgesos que volen estar al poder en cada ciutat. Al camp, els senyors feudals augmenten encara els impostos o les prestacions que han de pagar els seus serfs i això el que provoca és una reacció per part dels camperols, que protagonitzen revoltes camperoles que anomenarem jaqueguís. Per què s'anomenen jaqueguís? Perquè van ser molt habituals a França. A França un nom de camperol molt habitual era Jacques i, per tant, una revolta que fan molts Jacques contra el senyor feudal és una jaquerie. Al final, això, la conseqüència que té són guerres civils entre el rei i la noblesa. El segle XIV és un segle de conflictivitat molt gran. Un segle que d'alguna manera anticipa la fi de l'edat mitjana i el començament d'una època nova, que serà l'edat moderna. El conflicte més important d'aquesta època va ser la Guerra dels 100 anys entre França i Anglaterra. Diguem que la guerra es va iniciar per causes feudals. D'alguna manera, el rei d'Anglaterra tenia el dret de reclamar el tron de França.
Això va provocar un conflicte que va derivar en una guerra molt llarga. La guerra va durar 116 anys, però no en tot moment van estar en guerra, n'hi ha períodes de pau, períodes de treves, etc. El cas és que durant certs períodes Anglaterra va ocupar una part de França, va ocupar Aquitània. Al final, no anem a entrar en les batalles i en quin moment va guanyar França, en quin moment va guanyar Anglaterra, però al final el rei Carles VII de França va recuperar el territori, més la ciutat de Calais, i va, d'alguna manera, expulsar al rei d'Anglaterra dels seus territoris. Des d'aquest moment, la monarquia es lliga més al territori de França, i no tant a la suma dels diferents feus. Una monarquia és de tot un territori i no és l'agregació o la suma dels diferents senyors feudals. Canvia la concepció de la monarquia, encara que d'una forma molt subtil. Ya muevan feroz guerra.